L'estat de l'avinguda avui en dia és bastant lamentable. Crec que és francament millorable. Tenim la sensació des de l'associació i també a nivell personal que és una via que és del segle passat. Avui en dia les ciutats com Barcelona no mereixen tenir una via d'entrada com aquesta. En el nostre sector, el sector de Sant Andreu, ens trobem a darrere d'un mur que fa de barrera als veïns de Sant Andreu. Aquest mur és una barrera infranquejable, pràcticament infranquejable, pels veïns que volem accedir a l'altre costat de l'avinguda. Per l'Associació de Veïns de Sant Andreu de Palomar, la remodelació de l'avinguda, la humanització de l'avinguda passa ineludiblement per rebaixar l'alçada d'aquest mur i per acostar al costat de Nou Barris als veïns de Sant Andreu. Reduir les freqüències dels semàfors, reduir la quantitat de cotxes que passen per l'avinguda, fer més estrets els carrils, probablement també reduir algun carril, i això permetria agafar aquest mur que tenim ara aquí, endarrerir-lo i poder acostar els veïns de Sant Andreu a l'altre costat de l'avinguda. Crec personalment que hi ha una voluntat per part del govern actual de la ciutat de reformar aquesta avinguda. De totes formes, portem un any i mig de legislatura, les coses no s'estan fent tan ràpid com voldríem, estem veient molt pocs passos, no veiem cap senyal per part del govern que ens porti a pensar que realment això s'acabarà fent. Volem creure que sí, però necessitem que hi hagi senyals, necessitem que es comencin a fer passos. El moviment immediat que es podria fer és treballar amb les freqüències semafòriques. Avui en dia el pas de l'avinguda per part dels peatons és complexa perquè travessar l'avinguda d'una sola tirada és molt difícil, a no ser que estiguis a punt en el moment en què es posa verd i siguis una persona jove i tinguis una mica d'empenta, és difícil travessar la Meridiana d'una sola passada. Modificar aquestes freqüències no ha de ser difícil, no ha de costar ni un duro a l'administració pública i per tant creiem que és una cosa que es podria treballar ja des d'avui. El que li diria al veí és que no s'arronsi, que s'animi a participar i que el que no decideixi ell ho decidirà un altre. La veritat és que la Meridiana, tal com està avui, costa de trobar-li llocs que puguis pensar aquí m'agradaria ser-hi. Per tant, si he de dir un lloc preferit de la Meridiana, si n'he de dir un, diré el Parc de Can Dragó, però el Parc de Can Dragó està fora de la Meridiana. Per tant, la Meridiana es queda amb un 0 i no aprova aquest examen.